Iep, com va? Soc Berti i això és Del poble al món. Estic a Dresden, a Alemanya. Què se mos ha perdut aquí? Hem vingut a conèixer a Ricard Alert, un biofísic d'Igualada i que ve recomanat per La veu de la noia. Anem a saber una mica més d'ell. Acompanyeu-me. Ara passarem a veure si mos pot atendre, perquè és una persona molt ocupada. Ei, què tal? Ei, Com va? com estem? Molt bé, passa. Ricard, quina projecció tens aquí? Doncs és una molt bona pregunta, perquè la plaça que tinc aquí és de 5 anys, dels quals ja em porto 2 i mig, i després d'això haig de buscar feina, que pot ser o aquí a Alemanya o a algun altre lloc. Amb la qual cosa és una plaça d'una duració limitada i després d'això, doncs, a buscar-se la vida. Com vas decidir marxar? He decidit marxar diverses vegades. Primer vaig marxar d'Igualada per anar a fer el doctorat a Barcelona i al final del doctorat vaig decidir marxar als Estats Units. Això és part de la carrera científica normal. Els científics som mig nòmades i normalment anem a tenir experiència internacional i anem a fer recerca a altres països per veure com es fa, per veure altres entorns científics i intercanviar idees, aprendre noves tècniques, nous conceptes. I després dels Estats Units, llavors, segon trasllat, cap aquí a Alemanya, a Dresden, on estem ara, també per feina. Com vas decidir vindre aquí a Alemanya? Doncs la tria d'Alemanya va ser perquè tenen una cosa fantàstica que es diu la Societat Max Planck. Què vol dir això? És una institució de recerca finançada pel govern que inverteix en recerca puntera al màxim nivell moltíssim. I em van donar feina. Em van donar unes condicions de feina immillorables que no es poden trobar de cap manera a Catalunya, pràcticament en lloc més d'Europa. I això és el que ens va atreure cap a Alemanya, i en particular a Dresden, que és una meca del meu camp de recerca. És un dels llocs més potents d'Europa en el meu camp. I Ricard, a veure, què és el que més trobes a faltar a Catalunya? Doncs mira, si t'haig de dir la veritat, el cel blau. I també poder viure en català, si és que encara es pot. I tornaríeu? Sí, tant la meva dona com jo volem tornar, o sigui que esperem que sigui aviat, tornarem. I el que em desperta més curiositat, tu com te n'enteres del que passa al teu poble? Doncs mira, me n'entero poc, però me n'entero seguint els diaris, veig notícies dels diaris al mòbil, i després per grups de WhatsApp. Ma germana és com si fos un diari ella sola, i llavors només cal que estiguis al cas del que t'explica, que estàs al cas de tot. Què tal, com esteu? Soc el Sergio Pérez, redactor del diari La veu de la noia, i avui ens trobem a la ciutat d'Igualada, la ciutat on va néixer el Ricard Alert. Acompanyeu-nos a descobrir la seva història. El Ricard és el meu fill gran, que fa 4 anys que viu a Alemanya. Primer havia viscut als Estats Units i ara està a Alemanya, a Dresden. O sigui, quina ha estat la seva trajectòria vital a Igualada, més enllà de néixer aquí? Bueno, ell va néixer aquí, va viure aquí fins als 27 anys, va estudiar aquí, va fer fins a final de batxillerat, que és quan se'n va anar a Barcelona a la universitat. Ha jugat també a ping-pong, amb el Club Ping-pong Igualada, fan molta família, diguéssim. Allà hi té bàsicament un grup d'amics. Quin és el primer puesto, el primer lloc d'Igualada al qual aneu cada cop que ell torna a casa? Un dels primers llocs que va és cap aquí al centre, vull dir, som aquí a la plaça de Cal Font. Baixen aquí a fer un beure, a trobar amics, a fer encàrrecs també. No sé si t'ha passat, en el cas del teu fill, que hi havia coses que abans no et semblaven importants i ara de sobte dius, ostres, què passa aquí? Com a mare el que trobo a faltar més és el contacte físic. Per Skype, encara que parlis, no és el mateix, o sigui, la conversa no és tan fluida. Quan són a casa, doncs, bueno, hi ha les bromes, és a casa, saps? és la diferència. Hola, Ricard, ja veus que aquí a Igualada sempre t'estem esperant i, a més, amb un bon solet. I hem vist que Dresden i Alemanya en general és força diferent a Catalunya. Quin és el xoc més gran que vas tindre quan vas arribar aquí? Mira, jo no sé si és un xoc molt gran, però una cosa molt curiosa és el silenci que hi ha als trams. Ens desplacem al tram i molt sovint parlem amb la meva dona a un volum perfectament normal i som els que cridem més de tot el tram. Hi ha un silenci sepulcral i la gent és superrespectuosa amb no fer soroll per no molestar els altres. La veritat és que això xoca un cop estem acostumats al nivell de volum que normalment hi ha a Catalunya als llocs on la gent parla molt fort i has de cridar per parlar amb el de costat. Mira, t'explico una anècdota. Quan estàvem venint cap aquí, ens hem ficat en un tren. Eren com a cabines, no? I separades en vidres. I hi ha hagut un punt que han dit parlem fluixet perquè
això deu ser un vagó del silenci. I no, és que la gent allí, tothom estava bastant callada. Però sí que és una cosa que ens va sobtar molt de dir, ostres, que respectuosos que són amb el soroll. Llavors, tu preferixes això que el soroll que hi ha a Catalunya, per exemple? Home, depèn de com. També m'agradaria poder parlar a un volum normal al tram sense que la gent em miri com si estés molestant. Però en general sí que m'agrada que hi hagi poc soroll. Algun missatge que llançaries als teus compatriotes que segueixen al seu país? Que mantinguin viu el país i que ens esperin que tornarem.